Bon dia, companys, com esteu? Un dia més aquí, averiguant la història i portant-lo millor d'aquell món referent a la història des de bon. Des de la Biblioteca de la Història, un servidor, David Flor, us parlarà avui d'una cosa molt important aquí, dintre de Curiositats TV. Parlarem del papa Pio V, un papa en el qual va abolir la tauromàquia. Sí, sí, estem parlant de l'any 1567 i va abolir la tauromàquia. Parlem de la bula d'excomunió a perpetuïtat del papa Pio V. Vale? La bula que es deia de Salutis Gregis Dominici del 1567. I també tindrem a la nostra convidada, a la nostra nova col·laboradora de Curiositats TV i esperem que per molts anys aquí a la Biblioteca de la Història, la Carmen Calvo, que ens explicarà i es parlarà del passatge de Sert a Barcelona. No us perdeu aquests dos vídeos. El papa Pio V, que va abolir la tauromàquia, i el passatge de Sert per Carmen Calvo. Us deixo amb el primer vídeo. Avui, a la nostra màquina del temps, dintre de l'hangar de la Biblioteca de la Història, agafem la nostra nau, seiem i apretem el botó i viatgem a veure a un papa que va ser animalista i va intentar salvar la vida dels toros i de les altres bèsties que es debatien amb els circs i places. Un papa que deberien prendre exemple molts polítics i molta gent de les altes esferes. Estem parlant del papa Pio V, un papa que després va ser canonitzat. Va fer una bula el 1567 que prohibia les corrides de toros. Aquesta bula, amb el seu punt número 2, que traduïm literalment al català, deia: per tant, és considerat que aquests espectacles que es corren toros, feres amb el circ o a la plaça pública, no tenen res a veure amb la pietat i caritat cristiana. I volem abolir tals espectacles cruels i vergonyosos, propis no d'homes sinó del dimoni, i prohibir la salvació de les ànimes en la mesura de les nostres possibilitats en l'ajuda de Déu. Prohibint terminantment que aquesta, la nostra Constitució, que estarà vigent a perpetuïtat sota la pena d'excomunió de qui incorri amb aquest fet, ipso facto, de tots i cadascun dels prínceps cristians, qualsevol que sigui la dignitat que estiguin revestits, sigui eclesiàstica, civil i fins i tot imperial o real, o de qualsevol altra classe. Qualsevol que sigui el nom amb el qual se li designi a qualsevol que sigui la seva comunitat o estat, permetin la celebració d'aquests espectacles en què corren toros i altres feres en les seves províncies, ciutats, territoris, places fortes i llocs on es dugui a terme. Prohibim així mateix que els soldats i qualsevol altres persones gossin enfrontar-se a toros o altres feres en els citats espectacles, sigui a peu o a cavall. Això deia el número 2, el punt número 2 de la bula papal del 1567 del papa Pio V. Una bula contra les corrides de toros i el maltractament animal. Però clar, això no va agradar. I anys després de la seva mort, aquesta bula va ser anul·lada per l'Església Catòlica. Clar, què tenim que dir? La quantitat de diners i de favors que li deu l'Església Catòlica a les corrides de toros, veritat? I no volem parlar de política ni de dictadors, però a vegades es té que dir. Però bé, companys, això ha estat tot. Un papa animalista que va ser pioner el 1567 d'abolir les corrides de bous, cosa que avui en dia està costant una barbaritat. Espero que els governants d'aquest món i les altes esferes prenguin nota i aprenguin una miqueta d'humanitat i d'animalisme d'aquest gran papa.
Companys, què dir d'aquest papa? Un papa que va dir que si algú feia corrida de toros o de bous o qualsevol altra cosa, ja siguera ciutadà, siguera rei, siguera príncep, siguera militar, seria excomulgat per vida de l'Església Catòlica. Això és inaudit, és una cosa que mai s'ha vist. I un papa ho va fer, Pio V, de Salutis Gregis Dominici, el 1667. I ara sí, ara deixo en la segona part més esperada del programa, que són aquests passatges que ens porta la companya. Espero que us agradi, perquè a mi m'ha encantat aquesta col·laboració d'aquesta noia, m'encanta. El primer capítol que veu per ahir, al·lucinant, i aquest segon que ens ve, que ens espera, pues, què dir d'aquesta gran col·laboradora, la Carme Calvo. Carme, tot teu. Bon dia, David. Aquí de nou Carme Calvo, en directe des de Barcelona. Seguirem parlant de passatges. A mi personalment és un tema que em fascina. En tenim tants a Barcelona i de tan bonics que farem un recorregut per als que jo crec que són més i més interessants. Parlarem tot seguit del passatge de Sert. També el trobem ubicat al barri de la Ribera, al carrer de Sant Pere més alt. Desitjo que us agradi. Ciao, a reveure. Avui parlarem del passatge Sert, que es troba ubicat al carrer Alta de Sant Pere, número 49. Però no sempre ha estat així. Us explico. A mitjans del segle XVIII, concretament el 1753, amb el solar que avui en dia ocupa el passatge de Sert, hi havia una fàbrica d'indianes que es deia la Canaleta. Les indianes era un teixit que manufacturàvem aquí a Catalunya amb el cotó. Lògicament, això va començar a ser així des que els catalans vam poder anar a fer el Nou Món, perquè de cotó aquí no en teníem. Què fèiem? Carregàvem tones i tones de planta de cotó als vaixells que venien cap al port de Barcelona. Aquí al port de Barcelona les carregàvem amb els carros d'estraginers, els traginers duien les plantes fins a Berga, a Berga van inventar una màquina de filar que es deia la bergadana. Un cop estava la matèria primera filada, l'anaven repartint per les diferents colònies tèxtils que hi havia a la vora del riu Llobregat i el seu principal afluent, el Cardener, i també amb algunes altres colònies ubicades a la ciutat comtal, com era el cas de la Canaleta. Aquest teixit el manufacturàvem. Era un teixit de cotó estampat a una sola cara. Un cop estava ja manufacturat, què fèiem els catalans amb les indianes? Doncs el tornàvem a portar al port, el tornàvem a carregar els vaixells, el tornàvem a portar a les Amèriques i allà el veníem. I a sobre guanyaven calés, perquè, senyores i senyors, un bon català de les pedres en fa pa. Però la moda de les indianes va passar. I a l'any 1867, un industrial que es deia Domingo Sert va decidir comprar aquest solar i edificar una colònia tèxtil. Aquest home es dedicava a confeccionar catifes i tapissos. Va crear un passatge. Amb els baixos estaven les fàbriques per fer la confecció dels tapissos i de les catifes i va fer vivendes per als seus empleats. Una autèntica colònia tèxtil, però en tota regla. Ell mateix hi vivia a la planta noble de l'edifici que donava al carrer Alta de Sant Pere. Amb el temps també es va acabar el tema de la colònia. Però han sapigut mantindre aquest passatge. Avui en dia és un lloc encisador, és com un oasis enmig de la ciutat, amb una llum que el fa especial, verd, bonic, respira pau. Als baixos s'han ubicat diferents negocis d'artesania, de roba, inclús una molt bona cafeteria. És un passatge obert al públic de dilluns a divendres. Coneix la Alta de Sant Pere amb el carrer Trafalgar. Sí, aquí també hi ha 4 metres de desnivell, però en comptes de posar esglaons, el que van fer va ser aixecar el terra i aprofitar
els baixos, com hem comentat, per fer les fàbriques de tèxtil. Ja ho sabeu, si veniu a Barcelona i aneu al barri de la Ribera, no deixeu de passejar per el passatge Sert. Ah, i una cosa molt important. Domingo Sert va tindre diversos fills. Un d'ells es deia Josep Maria Sert, famós perquè va ser el que va pintar els frescos de la Catedral Neoclàssica de Vic. I fins aquí la història d'avui. Fins la propera! Però bé, companys, ja heu sentit a la Carme Calvo, una persona extraordinària, explica les coses que et deixen gelat, t'encisa l'ànim en les seves paraules, en les seves experiències, en la seva cultura, en la seva forma d'explicar-ho. De veritat, ningú podria fer millor que ella. I espero que aquesta col·laboració, com he dit abans, duri per molts anys. Carmen, moltes gràcies per explicar-nos-ho d'aquesta manera, el passatge de Sert, d'aquesta manera tan espectacular com ho fas tu sempre. Gràcies, i a vosaltres, com sempre, com us he dit, sempre teniu els llibres del programa, el primer i el segon, a l'Amazon. Com us he dit sempre, són 10 o 14 euros el que val el segon llibre, i 10 el primer, 14 i 10, però només esteu pagant el que és l'edició. Vale, d'aquí no guanyem un duro, nosaltres no estem aquí per guanyar diners, estem aquí a Curiositats TV per portar-vos la història i les curiositats de la història i els pobles de Catalunya a casa vostra. I com ho fem? A través de les ones, a través del programa diari que fem cada dia aquí del YouTube i Facebook i Instagram i, bueno, Telegram. Sabeu que ens segueixen més de 14.000 persones entre totes les xarxes socials, i que després això també ho traiem en col·laboració amb el programa La Torre de Babel del Frank Hernández a Hit Radio Barcelona cada divendres, però ho fem en castellà. Una col·laboració del que fem aquí ho traslladem després en castellà al programa aquest de La Torre de Babel al Frank Hernández. Pues bueno, pues us deixo demà més, i esperem també un nou episodi aquí de la Biblioteca de la Història, i com no, un nou episodi d'algun poble o d'algun paisatge o d'algun carrer o d'algun monument de Barcelona que segurament ens portarà la Carmen Calvo. De part meva i de la Carmen, us estimem. Fins demà.